Maria Grinyó era la mare del general Ramon Cabrera, que segurament és el tortosí més il·lustre, que més llibres d'història apareix, el tortosí més internacional, el general carlista Ramon Cabrera. La seva mare va ser afusellada i als llibres d'història només apareix així com la seva mare, que va ser utilitzada com a venjança contra el seu fill. Grinyó només va passar als llibres d'història com a mare de, no? I d'ella en sabíem fins ara molt poc, ha sigut un personatge molt anònim. Sí que és veritat que en els últims anys, per exemple, l'Ajuntament de Tortosa va encarregar una escultura, unes il·lustracions que estaran unes escultures de personatges històrics al passeig de les Cultures de Tortosa, i una d'aquestes figures està encarregada, està basada en Maria Grinyó i la seva història, no? Però tret d'això i dels tortosins que saben una mica el que va passar, la seva figura era molt desconeguda. Les restes de la ubicació de les restes de Maria Grinyó havia sigut un gran misteri fins ara. Hi havia hagut llegendes al respecte, hi havia hagut, per exemple, Ramon Vergés Paulí al llibre d'Espurnes de la Llar, i fins i tot narra una possible exhumació, no? Hi ha fins i tot una llegenda de com els carlistes l'haurien exhumat per aportar-la a l'ermita de mig camí, fins i tot hi havia aquesta llegenda, però no se sabia si segur estava enterrada al cementeri de Tortosa, si no, hi havia gent que, bueno, històries familiars que sí que ho sabien, però no s'havia acabat de concretar exactament on estava, no? L'Ajuntament de Tortosa coneixia on estaven les restes de Maria Grinyó. Per tant, més tard o més d'hora s'hagués fet alguna cosa, no? Finalment, el que va passar és que les seues restes van passar per un autèntic periple, perquè va estar a 4 nínxols diferents, de 2 cementeris diferents, de forma que el rastre es perdia, no? Primer havia sigut enterrada en un lloc, al cap d'uns anys la canvien de lloc, després el cementeri de Tortosa canvia de lloc, no? A l'actual, i dintre fins i tot de l'actual, primer va estar uns 20 anys en un nínxol, en una tomba, per passar finalment a este. Per tant, són 4 nínxols, 2 cementeris, de forma que el rastre es perdia. Estava treballant un dia, un vespre, a la redacció del Diari de Tarragona, i va entrar un estrany correu electrònic, no? No coneixia el remitent, però en este missatge s'afirmava conèixer on estava la ubicació de les restes de Maria Grinyó, que havia sigut un gran misteri, no? Vull dir, 185 anys i encara no se sabia segur on estava, ni hi havia cap tomba amb el seu nom, no? Llavors, este missatge, este correu electrònic, afirmava saber on estaven les restes, que estaven al cementeri de Tortosa. Sí, amb el reportatge vaig poder contactar amb un revesnet, amb el Simon Horriol, que té 88 anys i és londinenc, perquè Ramon Cabrera es va exiliar a Londres, llavors hi ha part dels descendents que són anglesos. Vaig poder contactar amb ell i dir-li que finalment la Maria Grinyó, si així ho constaten els arxius de l'Ajuntament, que és així, la Maria Grinyó està aquí, finalment, al cementeri de Tortosa. Ell ho va rebre com una boníssima notícia, i si no és pel Covid, si pot, finalment podria venir aquí a conèixer l'espai on està la seva rebesàvia, perquè a més és una persona que estava estudiant el seu passat familiar, que no estava completament desafectada, sinó que estava involucrada en el que havia passat, coneixia la història, havia vingut a Espanya, per tant havia estat, bueno, es va alegrar molt. I després també un altre descendent, en aquest cas català, també es va posar en contacte amb mi i també li vaig poder ensenyar on estava també la seva rebesàvia enterrada, i també es va alegrar molt. El reportatge va tenir molts elements d'incògnita i, bueno, era una història que, conforme anava investigant, més elements romàntics i de misteri anaven apareixent, no? I la història t'anava atrapant. Era una història molt romàntica, per dir-ho així. Però també va ser gràcies a la feina de l'arxiver de l'Ajuntament de Tortosa, el senyor Miquel Estrampes, i un investigador a títol individual vinculat a la família, que van fer una feina prèvia abans del meu
reportatge de comprovar les fitxes dels quatre nínxols on havia estat Maria Grinyó i veure de quin nínxol havia passat a quin altre i finalment certificar que estava aquí. Per tant, agraeixo molt la feina que van fer aquestes dues persones abans del meu reportatge, perquè sense aquesta feina a mi m'hagués costat molt més poder finalment revelar on estava la Maria Grinyó. Que l'Ajuntament de Tortosa finalment instal·le, col·loque aquí una placa al nínxol de Maria Grinyó amb el seu nom, amb bueno, els anys de naixement i de mort i la història que li va passar, jo crec que repararà aquest anonimat tan llarg que ha patit la seva figura, no? 185 anys sense un nínxol, amb un nom propi. Crec que, bueno, que Maria Grinyó ho mereix, no? I també es farà justícia d'alguna forma, per tant, però considero que també el que ens ha d'ajudar a tenir aquí un espai amb el seu nom és a no oblidar el passat com a ciutat, el nostre passat de Tortosa, que és tan, tan ric i tan, té una història apassionant, la ciutat de Tortosa, però sobretot no ens ha de servir per no oblidar l'horror de les guerres, no? I la barbaritat que va ser afusellar una mare sols per ser mare, no per cap idea política ni per res que fes Maria Grinyó, sinó simplement com a venjança per ser la mare d'un general carlista.